M'escoltes? T'escolto i escolto els mariachis de fons. Estàs a Acapulco, Olma Giró? Connectes? Sí, és que, mira, m'ha vingut de gust anar i dic, mira, cultura, una serenata. Escolta, Rafa, sí? Gira't un moment, gira't. A veure, a veure, a veure, a veure. Ole! Venga, venga, por favor. Esteu escoltant? Escolteu els mariachis de fons? Doncs estan a la porta de la ràdio. En aquest moment... Bueno, en fi. Rafa, t'has preparat, que entrem a l'estudi, eh? No, no, no estic preparat per res, però adelante. Bona nit! Bona nit! Bona nit a tothom! Això sona... Ai, ai, ai! Ese lunar que tiene no, que sigue, que sigue. Beso. Junto a la boca. Qué lindo. Sí, bueno, pues nada, no me... Para TEAC. Porque cantando se Cielito lindo.